Segons l'OMS, hi ha 100.000 malalties minoritàries que afecten el 7% de la població mundial. A Catalunya, més de 400.000 persones conviuen amb una malaltia minoritària. Cap pacient amb una malaltia minoritària sense diagnòstic ni tractament. Un pacient sense diagnòstic ni tractament està sol. La recerca els fa presents. La medicina personalitzada és fonamental en aquest tipus de malalties. El desenvolupament de miniòrgans a partir de cèl·lules mare ens permetrà provar l'eficàcia de nous fàrmacs d'una forma segura i personalitzada. Això significa una revolució en el tractament de les malalties minoritàries.